Artés, comarca del Bages. Estem intentant trobar el celler Soler Gibert, un clàssic. Anem pel seu picapoll, la de O, la de Bages. Aquest celler és d'aquí, és del 1868. Aquest d'aquí, la casa és del 1868. Tenim dues vinyes, una que té poc més de 100 anys i una plantada l'any 96. La que vam plantar l'any 96 ja la vam fer amb els 4 millors clons de picapoll de Cardés. De la vinya jove en cullo uns 8.000 quilos i de la vinya vella en cullo 1.500 o 2.000 quilos. En picapoll hi ha aquest i aquest. Aquell és la normal, la que t'explicava, ferment en fred, i un 20% de l'anyada està uns 70 o 90 dies, depèn de l'any, en fusta nova de Robert Francesc de Grafí, i l'altre és aquest, que aquest fermenta el 100% en bota d'acàcia, i llavors el tinc el primer any 6 mesos, els altres 2 anys he fet 4 mesos a la bota d'acàcia, fent un bastonejament a la setmana, a la bota d'acàcia, al cap d'aquests 4 mesos, quan em sembla que ja està prou bé, llavors... Això deu estar de mort. Però dius que és un raïm que en el tema de la fusta la pot... Se'l menja, es menja la fruita. Menjar molt, exacte. Sí, no aguanta gaire fusta. Quines són les característiques del picapoll? Per mi és de calaix. Si per fer un tast és un calaix, és el més fàcil que hi ha. Perquè el serveixes, el primer que trobes és pera blanqueta, el normal d'un picapoll 100%. Pera blanca. Pera blanqueta que diem aquí, una mica de pomàcida, algo de cítrics i en 5-6 minuts plàtan. Aquest és un magnum que, mira, ahir va fer els 3 anys que el vam presentar aquest, que els meus pares van fer 50 anys de casats, i per celebrar els 50 anys ens vam fer un copatge Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc i Merlot, fusta americana, francesa i hongaresa, 3 tipus de fusta, 2 anyades diferents, una selecció per celebrar això. Tot l'afrancesament de Soler Gibert. Exacte, tot per celebrar 50 anys de casats. És així. Cull el picapoll, es tira baix, es xafa una mica i pugem a la premsa cap aquí. De la premsa, 50-55% de most flor i cap aquí. Castanya de fred, el baixem a 10 graus de temperatura i el tinc 16 hores aquí. Al cap de 16 hores el canviem de dipòsit, l'escalfo a 16 graus i fermenta a 16 graus de temperatura durant 20, 22, 23 dies, el que duri l'alcohòlica. L'acabament de la vinificació en blanc. Exacte. El picapoll, llavors, quan acaba l'alcohòlica, aquest 20%, són 3 botes, el fico allà amb botes de Robert Francesc noves, l'altre es queda aquí. El bo del picapoll i el dolent és que tot ho has d'aprendre a base de l'experiència pròpia. Sobretot, molt treball de vinya, vigilar molt de vinya, treballar amb lògica a la vinya. Hi havia molt de picapoll? Hi havia moltíssim de picapoll. Hi havia molt picapoll, el que passa que és això que... Per què s'ha arrencat? Perquè van durar uns anys que el que volien eren quilos. I el picapoll ja feia quilos, ja, però la pansa o el mal que veu fotia molts més quilos. Gràcies als sindicats es va guardar el picapoll, també, perquè si no es hagués arrencat del tot. Mira, aquí tens la sala de botes. Això no pot sortir amb el vídeo. No, les olors estan... És que el dia que sortissin les olors en vídeo ja... Internet és molt bo, però ens trobo aquí massa... L'únic que cal aquí és veure el resultat, no? Voleu tastar alguna cosa? Què et sembla? Doncs ja ho sabeu. Vinga. La diferència és molt petita. Són dos picapolls. Tot és 2009. Amb negres és exagerant el poc que filtres. I amb aquest filtres una mica més, però mai esterilitzar, La gent ha d'entendre que cada cop més el vi, com més coses li deixis, més coses hi ha. És un raïm molt interessant, no? És a dir, com raïm blanc. S'ha de saber treballar i s'ha de treballar molt bé, Bueno, Josep, m'ho he passat molt bé. He trobat un projecte que neix de la tradició d'una família de molts anys i
i ara té un hereu, no? Que està innovant, que està portant coses. A mi m'agrada sobretot aquesta idea de recuperar el paisatge, no? De recuperar el que teníem. No? Jo crec que la radicalitat té que estar en els vins bons, i Soler Gibert té uns vins de Caldeu. Tots per molts anys.